Aquesta plaça rebrà el nom de Can Sitjà, una antiga masia ja desapareguda. En Jordi Sánchez, membre de l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris, ha estat l'impulsor d'aquesta iniciativa que recorda aquesta casa senyorial, un punt de trobada de l'aristocràcia barcelonina. La plaça batejada era una part dels terrenys de Can Sitjà. Gràcies a les investigacions fetes per en Jordi Sánchez, s'ha recuperat bona part de la història de la masia, amb fotografies i fins i tot testimonis com la Maria Pujades, la darrera masovera. Era un tros de la masia que s'havia enderrocat i un altre espai era l'era de la masia, clar, que millor que en terrenys de Can Sitjà que es pogués dir doncs, un nom del carrer o d'aquest cas de plaça. Vaig parlar amb la Maria Pujades, li vaig plantejar la idea i la veritat es van emocionar. Els hi va agradar molt la idea i que ells ens donaran suport i fins i tot doncs, el document el signarien ells com tal ells fan la sol·licitud. Teníem terres, el pare portava les terres i tenia els seus mossos que l'ajudaven. Tenia 7 balcons, els avis dormien i tots dormíem separats aquesta casa. Aquesta casa s'habitava tota, però un dormia aquí, l'altre dormia aquella altra punta. No ens en donàvem ni compte que la casa fos gran, perquè com que ja va ser la nostra casa, la nostra vida. La família Pujades va ser la darrera propietària de la casa. Abans, moltes generacions havien cultivat els terrenys. Les diverses urbanitzacions que veiem avui dia a la zona van fer desaparèixer Can Sitjà, però no el seu record.